Sabem que arriba Sant Jordi, per tant, ens agrada parlar de llibres, i sobretot aquells que dinen a veure, ja ho he dit abans, amb el nostre territori. Anem a parlar ara de la segona novel·la que presenta la tortosina Fàtima Beltrán. S'anomena Canción bajo el agua. I la tenim en connexió via Skype. Fàtima, benvinguda a bord de l'Estret de Magallanes. Què tal, com estem? Hola, Lluïsa, què tal? Molt contenta d'assomar-me cap a les Terres de l'Ebre, encara que sigui de forma virtual. Encara que sigui de forma virtual, i tant que sí. Bueno, Fàtima, segona novel·la, no? En aquest cas, Canción bajo el agua. No sé si hi ha una sinopsi, si és una història d'amor vinculada a la guerra, si són diferents històries. Explica'm-nos una mica. No, a veure, és una història de... Bueno, utilitzo el gènere del realisme màgic per explicar la tornada... Arranca la història amb un personatge protagonista tornant a casa després d'haver perdut la guerra, aquella guerra del 36. Torna, és maig del 39, està tornant cap al seu poble perdut de la mà de Déu a unes muntanyes mineres, un poble que m'invento, però pel que passa un riu. Però no va tot sol en aquesta tornada, sinó que va acompanyat pel fantasma d'un soldat del bando contrari al que ell va matar, no? El primer soldat del bando contrari que ell va matar, doncs l'acompanya en aquesta tornada a casa, i així arranca la novel·la. Però no, ja t'he dit, és realisme màgic, no té pretensions de novel·la històrica, tot i que està documentada. Home, déu-n'hi-do, el que passa és que t'has anat una mica enrere, no? En un període que tu no vas conèixer. Bueno, me n'he anat a un període que no vaig conèixer perquè me semblava atractiu. Me semblava atractiva la idea d'explicar això, no? El fet d'un soldat que perd la guerra i que torna a casa acompanyat per un fantasma, no? Fantasma aquí... No, tinc aigua, per un segon. Perdona, perdona. Sí, sí, Fàtima, perdona. M'ho sentes? Fàtima... Sí, no sé què dies d'aigua, Lluïsa. No, perdona, continua. Explica'm-nos que tornava a casa acompanyat, en aquest cas, d'un fantasma que és. Sí, vale. Doncs això, que tornava a casa acompanyat d'un fantasma del bando contrari, no?, el que havia matat, no? I em semblava, bueno, un arranque d'història molt atractiu per a treballar el realisme màgic i com a metàfora, no? Perquè qui no carrega un fantasma a les seues esquenes a determinades edats, no? Explica'm una mica també com va sortir la idea, perquè, clar, després d'una primera novel·la, de cop i volta, com neix Canción bajo el agua? Tenies clar que volies continuar escrivint novel·les? Tenies clar cap a on havies de tirar, Fàtima? A veure, jo he escrit... per entreteniment, no? Vull dir, he escrit sempre, des que em vaig aprendre em penso que he escrit sempre, però com a entreteniment. Sí que és veritat que en l'anterior novel·la, Bienalados, doncs, bueno, me vaig envalentonar i la vaig enviar a una editorial petita, però tradicional, res d'autoedició o coedició, o sigui tradicional, i me la van publicar. Però la distribució, bueno, era una editorial independent i la distribució en aquest tipus d'editorials és que és molt petita. Però les crítiques van ser molt bones. Llavors, bueno, me vine a arriba i em vaig posar a escriure una altra vegada. Havia trobat l'otono en el realisme màgic, no? I em vaig ficar a escriure i vaig escriure, doncs... Portava escrits tres capítols d'esta nova novel·la, no? I els vaig enviar al mail genèric d'Espasa a veure què passava, no? A veure què passa, lo mando Espasa. I resulta que hi havia vida més enllà d'aquell mail genèric i em va contestar una editora dient-me: «Oye, que solo me has mandado una muestra, mándamela entera». I jo li vaig haver de dir: «Mira, entera no està perquè no l'he escrito todavía, però quan jo la termine te la mando». Llavors va ser que als pocs dies ens confinaven i vaig tindre temps de sobres per a poder-la escriure, no? Home, amb total tranquil·litat, no? Totes aquestes coses del confinament, no? Si busquem la part positiva, doncs en aquest cas se va permetre tot aquest temps que vam estar confinats de poder donar-li forma, no?, i acabar el que era la Canción bajo el agua. La portada, perquè és molt lluminosa, és molt bonica, molt de colorido.
Sí, bueno, la portada és jo la interpreto com un regal de l'editorial perquè de veritat que és de les més boniques que els he vist últimament a Espasa. I he tingut la sort de que em toqui a mi. I a veure, sent una escriptora desconeguda, desconeguda, vull dir, no sóc el perfil que ben es passa, està molt bé que posin una portada tan xula. Tan xula perquè serveix de reclam, no? La portada és i jo penso que ajuda, que crida l'atenció quan està a les prestatgeries de les llibreries. Vull dir que la interpreto com un regal. I tant, no? Jo penso, pues, no sé, en aquestes taules Sí. que es posen, no?, de Sant Jordi, que sempre vulgues o no, en este color, i ara aquí la tinc oberta, per exemple, a més és un peix sencer, que només en la portada... Només, eh? I a Sí, partir d'aquí, que és un és molt d'estos que ja xula, sencera fullegeix, així que... és. Exacte. A partir d'aquí no ja t'agrada fullejar-lo, ja només pel color i pel dibuix ja comences. A qui està pensada? Per a qui és la història, Fàtima? La història realment la vaig escriure en part per a mi, perquè la vaig escriure confinada, jo visc tot sola en este pis de l'Eixample, i clar, vull dir, és lo que explico, no? Que o me comprava una pilota, li pintava cara i li deia Wilson, o m'abocava a escriure la novel·la en cos i ànima, no? Perquè, bueno, aquell mail de l'editora, quan hi vaig enviar tres capítols i va mostrar interès sense conèixer-me, vull dir, era com la llum al final del túnel de la incertesa esta del confinament que tots van passar, no? I me vaig agarrant a això i una per entretindre'm, no? I volia donar-me esperança i la novel·la és esperançadora, té sentit de l'humor, és positiva, no? No és no és una trinxera infinita, és més la vida és bella, ¿vale? No, no, no fa drama del drama. Molt bé. Per un cantó això, no? Per un cantó la vaig escriure per a mi mateixa i per un altre cantó no t'enganyaré, vull dir, jo volia seduir a l'editora que m'havia contestat. Jo volia escriure algo que li agradés, no? I llavors pues, vaig intentar traure les millors armes que tenia per a retenir-la, no? Per a retenir en aquella editora que havia mostrat interès en els tres primers capítols que li havia enviat i havia llegit. I pot ser, Fàtima, que a partir d'ara hi hagi com aquell que diu un trencament, que a partir d'aquí comenci realment aquesta afició teua, que de cop i volta ja... Perquè després de dos llibres, que comenci aquí la teua carrera com a escriptora ja consolidada? No ho sé, a veure, jo continuaré escrivint, però és que jo escrivia abans d'això, tinc altres novel·les al calaix. La diferència és que ara me publiquen, ¿vale? La diferència és esta, però escric, ja te dic, des de fa molts anys i tinc novel·les de tots els colors dins del calaix, n'hi hauran d'infumables i n'hi hauran de prou potables, però escriure ja escrivia i independentment de que me continuen publicant o no, doncs jo continuaré escrivint. De fet, estic continuant escrivint i ja tinc 160 pàgines d'una nova novel·la. Vull dir, Déu-n'hi-do. és afició, no? És afició, però és d'aquelles inspiracions que sempre t'agafen treballar, no? Que sempre hi ha alguna cosa que t'inspira per a poder apuntar-ho o anotar-ho, en este cas, en una pàgina en blanc. Fàtima, com se prepara el Sant Jordi? Com la viuràs? Doncs de moment hi ha incertesa. Jo espero instruccions de l'editorial i l'editorial de moment no està donant instruccions clares. Hi ha possibilitat d'anar a signar a Tarragona i a Tortosa, però clar, també espero que me doni les directrius l'editorial i en això estic esperant i en funció del que me digui llavors me distribuiré el temps per a poder arribar a tot arreu. Molt bé. Pues bueno, estirem atenta a les xarxes socials, o en aquest cas a les teues xarxes socials, que tu també ets molt activa, i allí sabrem si vens o no vens cap a les Terres de l'Ebre, en aquest cas, per celebrar el Sí, Sant Jordi senyora. i poder signar-nos el llibre. Fàtima, moltes felicitats i a disfrutar amb Canción bajo el agua. Pues moltíssimes gràcies, Lluïsa, per deixar-me assomar el cap en aquest estret de Magallanes. Gràcies i fins la pròxima.
I ara, si els sembla, ja no mos queda temps per a res més. Aquí acabem el primer programa de la setmana. Tranquils, no es preocupen. Tornarem el dijous amb més coses sempre interessants i, com sempre dic, de quilòmetre zero i de producció d'aquí, del territori. Que vagi molt bé. Adéu-siau. Arròs Montsià patrocina l'Estret de Magallanes. Arròs Montsià patrocina l'Estret de Magallanes. Restaurant Arrosseria L'Arròs de l'Adis Alcalà a Deltebre.